Unitat 1. Separació de síl·labes. Separar les síl·labes correctament és útil per a fer particions al final d'una línia o saber accentuar les paraules. Per tal de separar les síl·labes ens pot ajudar el fet de picar de mans. Cada síl·laba, una picada de mans. Què és un diftong? És la unió de dues vocals dins d'una mateixa síl·laba. Les vocals fortes són A, E, O. Les vocals dèbils són I, U. En català tenim diftongs creixents, on la vocal dèbil és al final, o diftongs decreixents, on la vocal forta és al final. Cal que tingueu en compte les següents fórmules. Vocal dèbil i vocal forta no formen diftong. Vocal dèbil i vocal dèbil sí formen diftong. Vocal forta i vocal dèbil sí formen diftong. I vocal forta i vocal forta no formen diftong. Si la I o la U van a principi de mot, seguides de vocal forta, actuaran com si fossin consonants i, per tant, no se separaran. Es consideren diftongs creixents. Exemples: iogurt, hiena, iot. Si enmig de la paraula trobem tres vocals juntes i una d'elles és una I o una U, farem veure com si fossin consonants. Es consideren diftongs creixents. Noia, creua. I ara, a treballar l'ortografia visual. Fixeu-vos molt bé en cada paraula, tanqueu els ulls i reproduïu-la en el vostre cap per uns moments. És com fer una fotografia. Paraules amb diftong creixent. Aguantar. Aquari. Aquàtic. Aqüífer. Aquós. Avantguarda. Baia. Ballart. Baioneta. Bilingüe. Voleiar. 50. Creient. Desigualtat. Egua. Eloqüència. Equació. Equador. Equatorial. Esguard. Esquadra. Freqüència. Freqüent. Guarderia. Guardiola. Iguana. Joia. Liqüefacció. Llengua. Llengüeta. Maionesa. Nicaragüenc. Noia. Paranoia. Pasqua. Piragüisme. Plurilingüe. Quadern. Quadrant. Quadre. Qualificar. Qualitat. Quocient. Quòrum. Quota. Següent. Seqüència. Soia. Talaia. Terraqui. Ungüent. Paraules amb diftong decreixent. Actriu. Adhesiu. Afaitar. Alcait. Allau. Aperitiu. Arcaic. Arreu. Arrossaire. Asteroide. Astronauta. Augment. Aula. Avui. Boira.
Bordeus, bou, buida, caiguda, caliu, causa, cel·luloide, ciutat, clau, coincidència, coure, cultiu, desmai, dijous, europeu, feina, hoquei, liceu, Manlleu, moure, nau, objectiu, paisatge, ploure, preu, relleu, remei, riure, roure, servei, ciurell, taula, tauró, tiroide, trofeu, xiroi. Què és un dígraf? Un dígraf és un grup de dues lletres que representen un sol so. Dígrafs separables, els de la banda esquerra. Dígrafs inseparables, els de la banda dreta, com gu, enya, cu, ix i doble L. Paraules amb dígraf separable: adolescent, ascendència, ascensor, escena. El dígraf SC. Agutzil, amortitzar, azutzena, atzavara, botzina, 12. Dígraf TZ. Al·legat, al·lòfon, al·lucinar, apol·lini, caramelitzar, caravel·la, col·legi. Dígraf L geminada. Arraconar, arrel, arrissar, arròs, arrossegar, barra, barreja, borratxa, botifarra, càrrega, corretja, samarreta, serra, terra. Doble R. Antecessor, assessoria, associació, bardissa, bossa, brossa, carbassó, gesamí, míssil, passeig, trencadissa. Doble S. Allotjar, aritja, petjada, corretja, pitjor o platja porten el dígraf TJ. Aprenentatge, avantatge, bagatge, coratge, fetge. Heretgia, homenatge o imatge porten el dígraf TG. Baixista, beixamel, bruixa, caixa, reixa, deixar, pantejar, peixateria, rebaixa. Dígraf IX. Cartutxera, despatxar, pistatxo. Dígraf TX. Paraules amb dígraf inseparable: aconseguir, àguila, bruguera, ceguesa, enguixar, espinguet, figuera, guineu, guinyol, neguit o noguera porten el dígraf GU, GU. Afanyar, anyada, assenyat, banya, bunyol, campanya, castanya, cigonya, canya o carmanyola porten el dígraf NY que es llegeix com enya. Allau, avellana, batxillerat, cavallera, enllumenat, palla porten la doble L, ella. Anarquista, arbequina, arquer, arquitecte, banquer, bàsquet, bolquer, brànquia, caqui, escaquer, esquena, jerarquia, líquid, orquídia, pequinès o saltimbanqui porten QU.